Mireu, això de presentar una persona és tot un gènere i té la seva litúrgia i és molt habitualment, molt sovint es comença dient tinc l'honor, la satisfacció i l'orgull de presentar. Doncs aquest és un cas en què aquestes coses són absolutament veritat. Penso que parlo en nom de tot el comitè, tot el comitè organitzador i també en nom propi quan dic que estem molt contents que finalment puguem tenir amb nosaltres Màrius Serra. Heu de saber, això de preàmbul, que la nostra programació inicial és que Màrius Serra hagués pogut actuar al començament de tot el simposi, però era molt difícil fer-ho, com es diu ara, fer quadrar la seva agenda en la nostra, entre altres coses perquè tot just ve de les neus andorranes, segons ens explicaves. Bé, seré tremendament breu, no patiu, estic fent una mica de teloner mentre que vagin entrant les persones. Aleshores, vull, en nom de tots els presents, vull agrair-te l'esforç tan gran que has fet per arribar d'una punta del mapa a l'altra punta en menys d'un dia, i a més climatològicament també, segons ens contava. Mireu, Màrius Serra, jo penso, quan era petit a l'escola ens deien, jo ho vaig fer a l'escola en castellà, com molts dels presents, i es deien, què és una hipèrbole? Una exageració desmedida, no? Ens ensenyaven, i se'm va quedar gravat això. Bé, doncs no és una hipèrbole, no és una exageració desmesurada dir que tenim en nosaltres un dels escriptors que almenys jo personalment més admire, un dels escriptors més importants en llengua catalana. Això d'entrada, això ja li dona mèrit més que de sobres perquè siga convidat. Per tant, molt breument, he demanat a la institució que compartim, a l'Institut d'Estudis Catalans, que em donessin el seu currículum per anar sobre segur, i clar, són 6 fulls només de publicacions i premis, i no vull cansar-los. Per tant, faré una síntesi molt gran. Mireu, és un excel·lent escriptor que ha conreat l'aforisme, la narrativa breu, la novel·la, si em deixa res, que em disculpe, fins i tot el matrimoni entre literatura i música, l'assaig, ha escrit per a xiquets, ha escrit per a adults, i això li ha merescut premis molt notables. Si no ha errat el seu currículum, un dels primers va ser el Premi Ciutat d'ell, ciutat en la qual té una vinculació directa, o sent una vinculació directa segons en contava tot venint. El Premi Ciutat de Barcelona, el Ramon Llull, el Sant Jordi. A més, ha fet de traductor a l'anglès, l'espanyol, el català, d'obres molt diverses i algunes de les quals són de molt de relleu. Quan un està una estona amb Màrius Serra se n'adona de la seva agilitat mental, de la seva mostra de la seva intel·ligència en el joc lingüístic. Doncs bé, el joc en els mots, el joc en el llenguatge, el podeu trobar en coses com la sèrie de Verbàlia, els mots maleta, té unes coses molt interessants a l'entorn dels mots maleta, els que ens dediquem a la semàntica parlem de blending, de la enigmística, els mots encreuats. A des li deia que com és que ha fet tantes coses, em diu no és que vaig néixer el dia del treball, deu ser això, perquè hi ha moltes coses. El 1 de maig. El dia 1 de maig. Doncs això, en l'àmbit dels mitjans de comunicació ha treballat com a guionista o davant del micròfon, en la ràdio, en la televisió i en la premsa com a columnista. En la ràdio i la televisió, doncs ja sabeu, Catalunya Ràdio, la TV3, Canal 33, la televisió espanyola. Què més? Sí. Després, des de fa 2 anys i mig o 3, és membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Jo tinc la fortuna de veure'l com a mínim una vegada al mes. A més, pertany a la Junta que ens dirigeix sota la presidència de Maria Teresa Cabré, i vull afegir que és un home que es creu això dels països de llengua catalana i que compartim una mateixa cultura i que es plany perquè ens han tallat els mitjans de comunicació i de coordinació en una societat contemporània. I finalment acabaré lloant la seva habilitat comunicativa, que ara tindreu possibilitat de comprovar, i comunicativa al públic gran i al públic petit. I és un gran conversador que fa goig sentir-lo parlar. He estat tan breu com he pogut i simplement em tocava presentar-vos-el. Així que tots teus. Moltes gràcies, Josep. Molt bona tarda.
Dit això, a mi sempre que em diuen el currículum m'esparvero una mica de tantes coses. Jo, la meva definició i el primer que jo em sento és l'actor. Jo penso que qualsevol escriptor ha de començar sent l'actor. I el que intentaré transmetre-us és no pas receptes, me'n guardaré prou perquè els que us dediqueu aquí a la docència sou la trinxera realment, i els que us hi penseu dedicar, que em consta que també n'hi ha uns quants, aneu cap a la trinxera, que és la trinxera on el coneixement es transmet i on aquesta meravella que és l'aprenentatge i la transmissió cultural es dona. Jo no us donaré receptes, però sí que intentaré amenitzar-ho d'una manera clara i directa, és a dir, intentaré practicar allò que predicaré. La xerrada, la intervenció s'ha intitulat de com s'escriu una novel·la, perquè intentaré articular-ho a partir de l'experiència de l'escriptura des de l'òptica d'una narrativa més àmplia, com és el cas de la novel·la, que és el gènere per antonomàsia. Si el piano és l'instrument per antonomàsia, diguem que toca totes les tonalitats de la música, les pot tocar, la novel·la podria ser considerat això mateix. Per fer-ho, jo us acabaré explicant la història d'una novel·la, que ara començaré només a dir-vos, molt particular, que vaig escriure, de la qual he portat un exemplar perquè algú de tots vosaltres, qui s'ho guanyi, se l'endurà de regal i, si vol, signat, si no, no. Aquest és una novel·la que es diu De com s'escriu una novel·la, i és una novel·la que jo no sé molt bé si és una novel·la o no, perquè, com podeu veure, té cara i té creu. Aquí diu Monocle, la novel·la inacabada, hi ha una novel·la, i aquí, per l'altra banda, també comença el de com s'escriu una novel·la. La història us l'explicaré al final, abans de comprovar qui de vosaltres és mereixedor o mereixedora d'endur-se-la. Però, d'una manera molt clara, sembla un joc, però és la pura realitat de l'experiència personal de l'escriptor. Això era una novel·la estroncada que jo no havia sabut acabar. I, a partir d'aquí, va venir un encàrrec d'un diari que em va demanar: aquest estiu no podries fer una novel·la per capítols, allò com una sèrie, una serialització? Clar, suposo que tenien al cap Sin Noticias de GURB, de l'Eduardo Mendoza, que en el seu dia va néixer així al diari El País i va acabar sent no sé què, i jo vaig pensar, mare de Déu senyor, no m'atreveixo, però en canvi vaig dir, però tinc una novel·la que no vaig ser capaç d'acabar-la, que vaig arribar fins al capítol 17è, i si el publiquem al diari cada dia un capítol i quan arriba el 17è demanem als lectors que proposin finals? Reconec que porto patilles, i això és bastant una cosa per la patilla, va ser, però així és com va sorgir la novel·la inacabada que es va acabar i el de com s'escriu una novel·la, que és la biografia d'aquesta experiència. Al final de la intervenció us ho posaré una mica més en clar per veure qui se l'endú finalment. Però jo, partint d'aquesta experiència, he intentat estructurar el fet de dir de com escrivim novel·les des de dues òptiques. I aquestes dues òptiques ens permetran tenir una certa interacció que crec que algú podrà utilitzar després a l'aula. Per fer-ho, he començat amb una frase que ara us llegiré en la pronúncia del meu barri de Barcelona, que és Nou Barris, que és la part exterior de Barcelona i que més o menys ho pronunciaria així de xava. Aquesta frase conté 3 errors. Ara mateix jo detecto en les vostres mirades que ja la petita estupefacció que hi havia fa 15 segons s'ha transformat en alguna certesa. Algú podria dir-me un d'aquests 3 errors? No sigueu tímides ara, Sé que hi ha un error que està pensat per fer mal als ulls. Quin és aquest que fa mal als ulls? L'H d'errors. És que posar un error a la paraula error ja es veu que és mala fe, Vull dir, ja en tenim un, anem bé.
Després hi ha un segon que està posat per fer mal d'oïda. Quin seria aquest segon? Doble S de frase. Frase, què és això, home? Què és això? Frase. Molt bé, i ara és la pregunta del milió d'euros. Quin és el tercer? Tic-tac, tic-tac. Errades, errors també és normatiu. Errades, errors... Sí? Bueno, tu, a veure, torna-ho a elaborar. Atenció, que això és de... Jo, d'entrada, demano un fort aplaudiment per ell. Això d'entrada... Perquè és això. Però atenció, atenció. Perquè aquí, una mica, resumint, seria que fins ara hi havia dues errades de caire ortogràfic que ens portaven a creure, a buscar-ne una tercera del mateix tipus. De vegades ens hi estem estona, si fem això hi ha algú que diu conté, que no va bé l'accent, o contenir, o ja pateix la gent amb el compte Arnau, no, això està bé, però ell ja de seguida, la primera l'heu clavat, ja es veu que aquí a la Universitat d'Alacant hi ha nivell, diguem, l'heu clavat a dir, és que el tercer no és de caire ortogràfic, sinó que és de caire semàntic, de sentit, és a dir, el tercer error és que la frase només en conté dos, per tant la frase és falsa, és mentida, però atenció, hi haurà només dos moments durant aquesta intervenció que qui es maregi s'haurà de prendre una biodramina, aquest és un, agafeu-vos fort, atenció. Si realment, tal com diu el vostre company, el tercer error és que aquesta frase només en conté dos, aleshores sí que existeix aquest tercer error. I si existeix, la frase ja no és falsa, és veritable. Però si la frase és veritable, deixa d'existir. Llavors, en comptes de 3, n'hi torna a haver 2. Llavors torna a ser falsa. I així podríem estar hores i hores, cosa que ara no farem, ravejant-nos en una bonica figura retòrica anomenada paradoxa, un problema de llenguatge, en definitiva, que ens faria entrar en un rull, en un bucle del qual no ens sortiríem. Per què us he posat aquesta frase per començar? Doncs bé, d'entrada, per dir-vos que la literatura, que és un art, una de les belles arts que té a veure amb la llengua, és a dir, la literatura, l'única idea que segur que estarem tots d'acord sempre és que es fa amb paraules, posant una paraula darrere de l'altra, a partir d'aquí tot són dissensions, que és una novel·la, que no, però com a mínim això és una idea clara per tothom, té la perversa virtut de tenir dues cares. D'una banda, el llenguatge és un sistema de signes formalment establert, i té d'una manera molt clara la gramàtica, l'ortografia, i com aquí veieu aquest H que us feia mal a la vista, la doble S us feia mal a l'oïda, però d'una altra banda té aquesta perversa virtut meravellosa, que és la font de la literatura, que és que es refereix a la realitat, i la realitat és canviant. I per tant, en aquest àmbit hi ha ambigüitat. Això és el que explora la literatura. Així és com es construeixen les novel·les. Anem a abundar una mica en el tema. Jo us parlaré d'un grup literari que no és una escola literària, no és un isme, sinó d'un grup que es diu Oulipo. Ouvroir de littérature potentielle, obrador de literatura potencial, taller. Aquest grup es va crear l'any 60 a París a partir de la suma d'un grup de matemàtics i un grup de poetes, encapçalat per un matemàtic que es deia François Lelionet i per un poeta que es deia Raymond Queneau. No us vull atabalar, us vull mostrar una cosa amb la qual farem una juguesca ara mateix. Us he portat un llibre, que el tinc una mica atrotinat ja, perquè el passejo molt, té la meva edat, jo també estic atrotinat, és el que tenim els dels anys 60, que ens anem fent grans, no? Aquest llibre es diu 100.000 miliards de poèmes. 100.000 milions, miliards, per tant 100 bilions de poemes. I amb aquest llibre farem una juguesca. Jo tinc un superpoder com a conferenciant que és detectar d'un cop d'ull l'edat mitjana del meu públic, per tant, un momentet que ara farem això. És un moment,
Avui allà... Bé, avui aquí a la Universitat d'Alacant l'edat mitjana dels que sou és de 27, 28 anys. Carai, la dec ben encertada. Hi ha gent que fa que sí. Aquí a primera fila pugeu una mica el nivell, però bé. Posem que tenim tots 28 anys. Doncs bé, la meva juguesca és aquesta. Aquest llibre, que no sé si us ho ha dit l'organització, però pel mer fet de venir us heu compromès a llegir-vos-el, trobareu exemplars a la sortida, aquest llibre, a partir d'ara, que hem quedat tots 28 anys, fins que no en tinguem 99, que això també és la garantia, això és la part positiva, tots els que som aquí viurem fins als 99 anys com a mínim, us els heu de llegir cada setmana 10 hores, 2 hores al dia. És senzill, a més teniu temps, feu cara de tenir temps, de dilluns a divendres, 10 hores setmanals, 4 setmanes al mes, 40 hores, 50 setmanes l'any. Us dono 2 setmanes de vacances. Això multiplicat per 70 anys. Jo, com que soc de lletres, no us faré el càlcul, però segur que vosaltres ho aconseguireu. El repte és que amb aquestes condicions, que ara mateix, ara detecto cares de preocupació entre l'audiència, jo no sabia que això formava part del compromís, no? És broma, és un artifici retòric, no? Però amb tota aquesta gavadal d'hores, amb tot aquest gavadal d'hores que hi dedicareu a la lectura, cap dels que som aquí, i m'hi incloc, no serien capaços d'acabar-nos-el de llegir. I ara em direu, per què? Quin misteri té aquest llibre? Tampoc és tan gruixut. Aquí dins només hi ha 10 sonets. Sonets, recordeu aquell moment de classe de literatura, quan la professora o el professor, aquell que tant us agradava, anava a la pissarra i feia A, B, B, A? No el grup de música, no, la rima. Doncs això, 4, 4, 3, 3 per 10, direu, home, això m'ho llegeixo en una tarda, encara que estigui en francès, hi ha traducció al català, a més del llibre. Doncs no, perquè el misteri és que el senyor Raimon Queneau va decidir escriure aquests sonets de literatura combinatòria. És a dir, cadascun dels 10 poemes té els versos de manera que segons les normes de la rima i del ritme encaixa perfectament amb els 13 dels altres 9 poemes. De manera que amb aquest caçador de poemes pedestre i manual que hi ha aquí, que a l'edició de Gallimard porta, que és, veieu, feu així, feu prrrrup i arreplegueu un poema. Llavors torneu a fer així i feu prrrrup, heu de fer prrrrup perquè es pesquen molt millor els poemes, n'arreplegueu un altre i així prrrrup cada vegada, fins a 100.000 milions de vegades diferents. El mateix Raimon Queneau en el pròleg ja anuncia que necessites, en aquestes condicions que ara pactàvem, uns 200 anys de vida per llegir-lo. I a veure, jo fins als 99 anys sí que us ho puc garantir en nom de l'organització, però 200 anys és que ho trobo un excés. Això sí que és una hipèrbole excessiva. Total, perquè serveix viure tant, tampoc, no? I ara la pregunta del milió d'euros. Per què va ser escrit aquest llibre si ni tan sols el seu autor no tindria prou temps per acabar-lo de llegir complet? Doncs va ser escrit no per ser llegit en la seva integritat, sinó per fer-nos pensar. En què? En la capacitat combinatòria del llenguatge verbal, de l'eina, de la matèria primera de l'escriptura, de la literatura. Aquí, en Queneau, el que va fer és traslladar la combinatòria de les lletres de l'alfabet, que és la clau, a la unitat major, a un vers. Va transformar el vers com a unitat i a partir d'aquí, amb aquesta combinatòria, va donar a entendre la potencialitat literària i lingüística. Per això d'aquí va néixer l'Oulipo, la literatura potencial. Jo us he portat i us he mostrat aquest llibre inicialment perquè de les dues cares que hem vist que té el llenguatge, quan ens posem a escriure novel·la, quan ens posem a llegir o a fer-la llegir o a intentar transmetre aquest gust, no podem oblidar cap de les dues. Naturalment, una és la forma, és formal, és lingüística, i naturalment una altra és estructural, de contingut, argumental, fins i tot. Hi ha una
pregunta que li van fer a Jorge Luis Borges, a l'escriptor argentí, una vegada, que li van demanar quina és la seva màxima aspiració com a escriptor. I ell, en comptes de donar una resposta grandiloqüent o molt gran, va dir una cosa que qualsevol dels nens d'una escola potser entendria. No? Va dir, la meva màxima aspiració com a escriptor és posar juntes paraules que mai abans no hi hagin estat. Ajuntar paraules que no es coneixien. Vet aquí una via d'entrada al treball de la originalitat. Això, avui en dia, a l'era digital, amb aquest sant patró que tenim, que segur que coneixeu tots, encara que no sigueu religiosos, que és Sant Google, podeu anar-hi i posar, entre cometes, dues paraules juntes i veure si aquelles dues paraules han estat mai juntes abans. Per exemple, podríem posar taula marró. Trobaríeu moltes, és un joc, diguem, trobaríeu moltes recurrències, però potser podríeu dir, va, anem a ser una mica més creatius, vaig a buscar un adjectiu diferent, per exemple, fugisser, que fuig. Poseu taula fugissera, aviam si mai han estat juntes, les taules tenen potes, però normalment no fugen. És altament improbable que n'hi hagi, no? Però si encara en algun mal moment un poeta va posar un vers amb una taula fugissera, poseu esternocleidomastoideu fugisser. Esternocleidomastoideu és aquest múscul que només coneixen els metges i els que fem mots encreuats. Doncs esternocleidomastoideu fugisser. Segur que aquí no. Quin mèrit tindria? Si la recurrència és zero, cap. Això no és originalitat. Això és disbarat. El mèrit seria que tingués poques recurrències, però que en tingués. Això sí que és originalitat. L'exploració està molt bé, però l'exploració des de l'absurd per l'absurd perd contrast. Aquí, quan Borges ens deia això, ens estava prevenint contra els llocs comuns. Jo ara us en diré un parell i segur que, en fi, els dels 27-28 anys no el coneixereu, però els d'alguna altra generació segur que sí. Durant el franquisme, la sequia sempre era pertinaz. Sequia pertinaz. Veies, la sequia ja era pertinaz, no? Per la gent més jove, és a dir, per la majoria de tots vosaltres, segur que si seguiu alguna mena de premsa esportiva, el Tour de França, si plou, la jornada sempre és dantesca. Jornada dantesca. Pobre Dante Alighieri, no? Quina culpa en té. Però, i últimament hi ha com una gran tirada pels esforços, han de ser titànics. I aquesta mena, que això en lingüística es diu col·locacions, diguem, aquesta mena de llocs comuns arriben a l'absurd quan, per exemple, fa uns anys, quan un senyor que ara mana molt a Madrid era un ministre i parlava d'hilillos de plastilina, hi havia un vaixell que es deia Prestige a les costes de Galícia, que va ser un desastre ecològic tremendo, i just en el moment en què aquell desastre estava a punt de produir-se, algú va cometre la negligència de prendre una mala decisió que va ser allunyar-lo del port. I així va esclatar i va passar el que va passar. Jo en aquells moments vaig veure, i a més ho puc dir autocríticament perquè jo hi treballo i per tant a TV3, al Telenotícies, a TV3 van obrir la locutora molt digna i va dir: en aquests moments el vaixell Prestige està en crisi i l'autoritat portuària corunyesa ha llogat un remolcador per allunyar-lo del port. En aquests moments el remolcador està fent un esforç titànic perquè el Prestige no naufragui. I jo vaig pensar, si és titànic, naufragarà. Perquè si hi ha una paraula connotada, la vida és Titanic. Tu pots anar pel carrer i dir, nen, Titanic, naufragi. És l'única pel·lícula que tothom sap com acaba. És una xafa guitarrisme, que és l'espoiler a la catalana, no? Diguem, és una guitarra xafada, absoluta. Doncs ni així, ni allò no va prevenir a la locutora de dir que faria un esforç titànic. És a dir, estem plens de llocs comuns i l'originalitat en l'escriptura i en la lectura ens n'ha d'allunyar. Un treball lingüístic, un treball combinatori, és la manera d'exemplificar-lo, un joc, diguem, ens en pot allunyar. Ara anem a comprovar d'una manera clara si aquest nivell de la Universitat d'Alacant que hem començat també
es confirma. Anem a veure, perquè jo ara us posaré a prova. Us posaré unes sèries com les que Borges hauria fet, no són meves, són de Georges Perec, d'un autor d'aquí també us parlaré de l'Oulipo, que diu així. Una lletra, la posarem en majúscules, que es vegi bé, la U d'universitat, ja que som a la universitat, doncs una U. Després posarem una D de Dinamarca, després posarem una T de Tarragona, després posarem una Q de Quaresma, una C de Carnaval i una S doncs, de Sofre. I ara jo us demano, aquí al darrere, quina lletra hi posaríeu? Que aixequi la mà qui tingui alguna idea. Això és ja com una sèrie, diguem, i ara jo us puc donar una pista. Vosaltres que sou del món de l'ensenyament ho entendreu perfectament. Aquest és un enigma de nivell P3, preescolar 3 anys. Ara us he posat pressió, perquè heu pensat, hòstia, he vingut aquí amb l'autoestima més o menys alta i ara començarem a patir, no? Bé, un moment. Si hi ha algú que tingui una idea lleugera, que aixequi la mà i digues només la lletra. Una altra S. Anem bé. Però, espera, hem de fer una cosa, una comprovació, que és, tu ara dius la S i jo et dic sí, anem bé, però me n'has de dir la següent perquè me'n confirmo. Quina seria darrere la S? Sí. Una H. Anem bé. És perfecte. Ara, en tota aquesta sala, la ràbia contra tu ha augmentat molt. Perquè jo he dit que era de nivell preescolar 3 anys, tu has endevinat i la resta de gent està aquí patint i dient però què està passant? Enhorabona, és això. No patiu, no hem vingut doncs, a perdre l'autoestima, ara mateix ell us explica per què. Perquè era preescolar, perquè ho ensenyes a preescolar. Però explica'ls per què són aquestes lletres. Són les inicials dels números naturals en català. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No us he enganyat, això s'ensenya a preescolar 3, Molt bé. Què ha passat aquí? Per què hi ha hagut tanta gent que s'ha quedat a l'escapça, s'ha quedat fora d'això? Doncs perquè hem aplicat el pensament lateral. És a dir, hem agafat un coneixement bàsic, com les xifres, com els números naturals, i hem canviat l'ordre aritmètic, al qual hi estem, que és el seu ordre, diguem, canviant-los amb una simple cosa. Els nombres també tenen nom. I aquest nom es fa amb lletres. I aleshores l'ordre alfabètic, que és el que associem a les lletres, aquí queda subvertit per l'ordre aritmètic. I això ens descol·loca. I mireu, és senzill però ens descol·loca. Això és pensament lateral, això és aplicació de creativitat. Així neixen els contes, les històries, les novel·les, així. Bé, ara que ja hem fet una mica de pràctica de nivell, diguem, preescolar 3, anem a fer un de preescolar 4. Va. Tenim la G de Generalitat. Tenim la F de famosa. Tenim la... A veure, aquí, els de nivell avançat, que no diguin coses, Tenim la M de matar. Després tenim la A d'absència, que és molt poètica, no? Després una altra M, però aquesta no és de matar, és de morir. I aleshores jo demano quina lletra, ja tan aviat com ho digui, digueu la lletra tots en veu alta, aquest és de nivell P4 i ja el sabreu. Va, quina lletra ve ara? La J, els que encara no ho heu entès, digueu la J, i la vostra autoestima quedarà molt millor. Algú ens podria dir per què aquesta J? Què seria aquesta J? El juny. Gener, febrer, març, abril, maig, juny. Ara hi ha cares de dir, hòstia, n'hi ha aquest, és que n'hi ha aquest, no? Bé, aquí ja era P4, però estem en el calendari, diguem. Hem tornat a subvertir aquest ordre i com ho hem fet? Doncs ho hem fet amb un ordre natural dels mesos de l'any i, per tant, com que ja coneixíem el paradigma, ja no ens ha resultat tan complicat. Ja tenim, diguem, aquest truc, no? Ja hem après a llegir
a llegir aquestes sèries. Ara bé, si algú creu que amb 5 minuts de màster sobre pensament lateral, el pensament lateral ja no té misteri per vosaltres, ara us en posaré una tercera, que me la van posar a mi una vegada i jo no la vaig endevinar mai, mai, però que no se sap mai, potser hi ha una ment lúcida i absolutament il·luminada entre vosaltres i pam, ho endevinarà. Anem a veure. Aquesta tercera fa així. A d'absenta, no d'absència sinó d'absenta. Això ja veieu que és per despistar. E d'estraper-lo, que és una paraula bonica. F de flor. H d'hortènsia, que és una flor. I d'indi. I ara, quina lletra vindria? Detecto en les vostres mirades que els més espavilats ja heu notat que entre la A i la E n'hi ha 3, B, C, D, heu dit 3 endavant, 2 enrere, no va per aquí. Això és el tango, això és el ball, no va per aquí, la cosa no va per aquí. Us donaré una pista. Després de la I ve una K. Després de la K, una L. I després una M. I tampoc va de companyies aèries. Us deixaré 3 segons més de reflexió. I us ho diré perquè no és gens evident. I després us diré per què us estic sotmetent a aquesta tortura, també, esclar. El criteri, alguna idea? Perquè pot ser, hi hagi algun il·luminat entre vosaltres, alguna il·luminació? Sí? No? No. Està bé. La següent, després de la M, és una N. La O no, la P no, la Q no, la R no, la S no, la T. Són en ordre alfabètic. Un aplaudiment molt fort, Un aplaudiment aquí. Repetim. El criteri aquí no és en cap cas semàntic, no són les inicials de res, són les lletres de l'alfabet, totes les que no tenen cap línia corba, totes les que són de lletra de pal, les lletres rectes. Per tant, és un criteri ortotipogràfic, no? Què vol dir això? Esclar, a veure, què vol dir? Vol dir que si tinguéssiu tomàquets ara mateix me'n llançaríeu algun, ja ho entenc, jo ho entendria, com a mínim, no? Però penseu que una vegada, estant així en una biblioteca, va sortir un senyor, un matemàtic, el clàssic matemàtic que hi ha a la sala, no? Un moment, que vostè, senyor Serra, és molt espavilat, ara n'hi posaré jo una de sèrie. Va sortir, va posar aquesta, la A, la B i punt! Quan jo ja estava a punt de dir-li la C, no? Diu punt! Diu, és una sèrie que comença amb la A i acaba amb la B. Jo vaig dir, molt bé, si me l'explica, diu sí. Miri, la A, així en majúscules, és una lletra que té un espai, ell ho va dir més tècnicament, una superfície tancada, concretament un triangle. La B és una lletra que té 2 superfícies tancades, concretament 2 semicercles. I no hi ha cap lletra que en tingui 3. Enhorabona, el vaig enviar cap al públic ràpidament i vaig dir, molt bé. Què vol dir això? Què vol dir? Vol dir que quan estem pensant en creativitat, en literatura, qualsevol plantejament pot ser fructífer. El que li cal és tenir una regla, una norma coherent de versemblança que admeti una continuació seguint aquella norma. La definició, i ara és el segon i últim moment biodramina, diguem, de la conferència, la definició de creativitat més ajustada que he vist mai la dona Wittgenstein, que és un lingüista i és d'una gran complexitat. Té un llibre que es diu Tractatus Logico-Philosophicus. En aquest llibre, que és sobre el llenguatge i és d'una gran riquesa i complexitat, se'n pot extreure una conclusió que a mi em serveix per definir la creativitat literària. I es desprèn de Wittgenstein, no és que ho digui així, però és: doneu-me qualsevol sèrie d'elements i jo seré capaç de trobar una regla, una norma, que expliqui aquell ordre i no cap altre. És com dir, agafeu la bossa,
l'aboqueu tots els elements aquí al damunt i a partir d'aquí construïu una narració. Aquest ordre ve d'una regla interna, d'una lògica interna. Alícia en Terra de Meravelles no és realista, però té lògica interna darrere el mirall de Lewis Carroll. El món fantàstic no és realista, però ho és en les seves normes. La literatura sempre és una creació que, per més clau realista que tingui, genera el seu propi món. I el que volem, el que ens plau, el que podem transmetre la passió de gaudir-ne és quan aquest món té lògica per ell mateix. Això és el que fa bona una obra. No? Bé, s'ha acabat el moment biodramina i tornem a la realitat. Us he parlat de dues cares. Hi ha la cara, per entendre'ns, combinatòria, aquesta cara, diguem, clarament matemàtica, de combinar, i després hi ha la cara més estructural. Per fer-ho, hi ha un concepte que treballa l'Oulipo que és molt rendible a l'aula. Se'n diu constricció o contrainte en francès. Nosaltres en podríem dir fins i tot regla. La constricció és una condició prèvia per l'escriptura. Per exemple, Perec va escriure una novel·la que es va dir La disparition, que és una novel·la negra. Hi ha un desaparegut, hi ha un cadàver que desapareix, no? Però és que en tota la novel·la de 300 pàgines el que desapareix és la lletra E, en francès. No hi ha cap lletra E en 300 pàgines. Què passa? És un joc? És gimnàstica? No, és més. Transcendeix. És ballet, si voleu, és una gimnàstica amb voluntat estètica, però a més és ètica, perquè resulta que el gran tema de Perec era la desaparició de la seva família als camps de concentració nazis, perquè ell era fill d'una família de jueus francesos que van ser aniquilats pel nazisme. I ell juga a fer desaparèixer una lletra en una novel·la negra, diguem, donant-li aquesta potència. Això és un exemple, no? Però la regla, la constricció en una aula és agafar, jo això ho he fet en tallers de teatre fins i tot, agafar una escena, es troben dos en un ascensor, què es diuen? El que es diuen normalment. Molt bé, doncs ara ho heu de fer que només es diguin en paraules monovocàliques amb la A. I per tant, estan prohibides les altres 4 vocals. Es pot escriure, i tant, amb la A i amb la E sí, no els hi poseu amb la U, que només sortiran zulús i coses estranyes, però amb la A i amb la E sí, es pot. Què es guanya amb aquesta regla tan dura? Es guanya trobar nous camins de dir les mateixes coses. És a dir, el que es guanya és trobar, i es treballa la sinonímia, esclar, que hi hagi una paraula que sigui l'amagada, que sigui l'altra, tal. Condicions més lleus, més fàcils. Una de molt rica també de Perec, un llibre que es diu Je me souviens, jo me'n recordo. És una màquina d'escriure, això. No sabeu fer comptes, això? No passa res. Anem a començar frases o paràgrafs que comencin per records vostres. Totes han de començar per me'n recordo. Poden ser de la longitud que sigui. El llibre de Perec és me'n recordo de l'olor de les tovalloles de l'àvia. Pum. Me'n recordo d'aquell dia que vam anar al cinema i teníem 14 anys i allà hi ha tota una història. Me'n recordo d'aquella cançó. Punt. Me'n recordo de la tieta que sempre em deia nena, t'has de vestir millor. Records. Aquesta estructura, que podria semblar una salmòdia, és clarament un desinhibidor. Transforma a qui s'hi posa en un escriptor. En un escriptor, com que ja coneix l'argument, que són els seus records, ja té la forma, que tu li dius, les frases comencen sempre així, i de sobte allò creix. No? I l'última que us explicaré, més estructural, abans d'entrar a la part final ja, diguem, i posar-vos a prova d'una manera fefaent, és una grandíssima, per mi una de les millors novel·les del segle XX, del mateix Perec, que es diu La vie mode d'emploi, La vida instruccions d'ús, hi ha una traducció catalana preciosa. La vida instruccions d'ús és una novel·la sobre un edifici del centre de París. Si algú, tot i que sou molt joves la majoria, però si algú havia llegit mai en còmics al TVO La rue de Percebe, que era un edifici tallat, que li veies els endins de cadascun dels pisos, diguem, és això fet novel·la.
durant un segle. És a dir, et va explicant a cada capítol les històries de la gent que passa en cadascuna d'aquestes cases més d'una generació. Vull dir, és espectacular. D'ella se'n podrien dir moltes coses, jo només us en diré una per tornar a transmetre-us aquest poder extraordinari del joc aplicat a la creativitat. La història més interessant que passa dins d'aquest edifici és la història d'un multimilionari que es diu Bartlebooth, que com que té els calés fets, decideix, i s'avorreix, decideix tenir un pla de vida collonut. Aquest pla de vida és viatjar mentre és jove per tot el món, triant molt bé els destins, les destinacions on va, amb l'únic objectiu de, a cada lloc on va, dibuixar una aquarel·la del paisatge més bonic que hi troba. I així va doncs, a Venècia, se'n va a on sigui, i ell arriba i s'està 15 dies buscant aquell lloc que ell vol retratar. I aquell és el seu objectiu. I un bon dia planta el cavallet i el dibuixa. Ara bé, el seu pla té una torna. Què fa amb aquelles aquarel·les? Les enrotlla i les envia en aquest edifici que protagonitza la novel·la, on té contractat el millor fabricant de trencaclosques de l'univers, que la seva única feina és rebre aquelles aquarel·les, t'ho expliquen molt bé, clavar-les damunt d'un suro i transformar-les en un puzzle, en un trencaclosques, sempre en peces diferents, tancar-les dins d'una capsa i posar-les dins d'un armari. I Bartlebooth planeja passar la seva bellesa, la segona part de la seva vida, recordant els seus viatges dins del seu estudi, refent els trencaclosques d'aquelles imatges que va pintar. Evidentment, després ell vol fer una cosa i el destí i la vida en fa una altra, però això no us ho explicaré. Aquesta estructura, diguem, té a veure amb la narrativa quan ja es genera amb una voluntat de fer novel·la, diguem, però sense el treball previ de llengua i de joc, que sempre té la creativitat, que sempre té la literatura, no hi ha res, només hi ha arguments barats. Bé, ha arribat el moment en què us expliqui, us en faci 5 cèntims d'això i anem a veure i establim un sistema per al qual un de vosaltres se l'endurà i després, si algú té preguntes i tenim temps per fer-les, naturalment les respondrem. Aquesta, com us deia al principi, aquesta és una història en la qual la literatura i la metaliteratura es barregen. Ja us he explicat com neix, la història és la d'una novel·la estroncada, com tants projectes estroncats. Quan la publico en premsa i demano propostes de final, n'arriben 141, algunes de les quals descobrint coses en els capítols que jo ja havia escrit que no m'imaginava jo ni tan sols que hi fossin, d'altres solucions fantàstiques, d'aquelles de dir no, arriba uns marcianos amb un plataret volador i ho arreglen tot, diguem, però en general moltes de molt bones. Amb aquestes jo escric al final de la novel·la i surt publicada completa. Quan jo intento, després que s'hagi venut en el diari, diguem al quiosc, quan jo intento que es publiqui en una editorial, penso, això ho he d'explicar i vull fer-ne un pròleg. Un pròleg de 3 pàgines dient, escolti, aquesta novel·la la vaig acabar gràcies a l'ajuda, la col·laboració, la interacció, etc. etc. I aleshores succeeix el que passa de vegades, que és que l'atzar fa que trobis les notes de quan l'estaves escrivint, comences a explicar, et comences a embolicar, i el pròleg de 2 pàgines en té 250 i és una nova novel·la que es diu De com s'escriu una novel·la i és com si fos la biografia de l'anterior. Com a exercici demanar finals a obres conegudes o a novel·les que ja s'hagin llegit, finals alternatius, és sumament enriquidor, sumament enriquidor. Si mai he anat a una, que ho he fet poc, però si mai he anat perquè he escrit poc per xiquets, he anat mai a alguna escola, sempre em trobo que són els crítics més bèsties i sobretot perquè no els agrada com acaba. I ells ho haurien acabat d'una altra manera. Aquesta llibertat, diguem, és la llibertat del lector i jo crec que mereix la pena de fer-ho. Anem a establir
si heu tingut aquesta capacitat d'entrenar-vos ja amb el pensament lateral i a veure qui serà la persona que s'endurà aquest llibre. Us faré enigmes. El primer que n'endevini 2 se l'endurà. Aquests només treballen quan volen. De 6 lletres, comença per P i no són polítics que en tenen 7. Heu d'aixecar la mà, per això. Allà baix. Pilots, anem bé. Aquí havíem dit, bueno, ja són 2 que s'ho disputen, això? Molt bé, teniu un cada un. Un punt positiu. Tenim un cada un. Un altre. El fill il·legítim del rellotger, de 7 lletres. Agulla, no. El fill il·legítim, Ai, ai, ai. Bastard, sí senyor. Un fill il·legítim és un bastard, però si bastard i ton pare és rellotger, realment acabes. Clar, jo crec que, en fi, anem a posar-lo a prova ja per veure si de debò se l'ha guanyat, perquè com que el primer era mitges, diguem... No, va, ara ja aquest va per tu, a veure si va m'ajuda o no. Hi ha algun arquitecte a la sala? No, D'acord. Estàs entrenat, clar. Ja arriba aquí a Catalunya Ràdio? Per internet sí, no? Molt bé. Doncs a veure si aquest també el tenim. Precedeix el vòmit de l'arquitecte. De 6 lletres. Arcada! Molt bé, tens un rival, Ara l'arcada, diguem, quan tens una arcada, una basca, un oi, estàs a punt de vomitar, però si ets arquitecte, una arcada ja és una obra, també. 2, 1, 1. Però clar, hòstia, ara patirem aquí, Bueno, al final, oi que sou amics tots i... Està bé. Com anem de religió? La llei verd ens ha de fer pregar molt, Idèntic a Jesucrist, de 6 lletres. Idèntic a Jesucrist, 6 lletres. Ai, a veure, Josep. Manuel, no. Hi ha d'haver un doble sentit, Aquest, el pensament lateral, sempre busca... Hi ha molts professors de llengua i de literatura que utilitzen aquesta mena de, diguem, d'esquers al començar la classe, un petit enigma, una petita repte, perquè com més petit ets, més et motiva això. Idèntic a Jesucrist. Messies, no? Ja és un Messies, ja seria, però no, és idèntic. A veure, hi ha algú allà dalt? Clavat! Molt bé, a última fila, Un aplaudiment allà, molt bé. Mare de Déu, senyor. N'haurem de fer més. Va, digue'm tu un número que sigui un atzar, de l'1 al 700, va. Sí. 100, molt bé. Doncs a veure, dic perquè ja, jo pensava que ja ho hauríem resolt, que en faríem 2 o 3, però ja veig que no. Català oriental que ha sofert per raons de mida, de 5 lletres. Sí, que ha sofert per raons de mida. Atenció al terme oriental, perquè aquí estem parlant ja de... Sí, és la meva parla, diguem, és la meva. Vosaltres no patiríeu per raons de mida. Pena! No, són 5 lletres, Ni pena ni penis, allà. Petit, molt bé. Petit, que per vosaltres és molt diferent petit de petit o xiquet, no? Però per mi és igual dir de patir, de sofrir, com que pateixes per raons de mida. Ai, senyor, hosti, no ens en sortirem, Va, posa-t'hi bé, que tu ets el que em portes 2 ja. Va, digues un número, doncs. 101? El més difícil. Mare de Déu.
La part... No, no és difícil, no. La part del cotxe que ens fa pensar en els avions, de 6 lletres. Volant! Molt bé, volant. Hòstia, ara com ho faré? Algú m'haurà d'ajudar a decidir, entre tots aquests. Hem dit que en fessin 2 i ell n'ha fet 2, però és un 1 i mig, no? Llavors, però vaja, jo no em voldria eternitzar i em sembla que hem arribat al final. Va, fem un últim. Un acabat de fer ara, diguem. De 10 lletres serà. Xiqueta guapíssima amb qui prendré una copa ara. De 10 lletres. I el seu nom diu a on la prendrem. A la cantina! Jo crec que s'ho mereix qui ha endivinat aquest, no? Qui ha endevinat aquest? Aquí? Doncs vine, perquè aquest... Home, a més, i tu no has endevinat el de clavat? Ah, però no ho has dit. A la cantina, com es nota que el tema copes el dominem, Molt bé. Doncs... Gràcies. Per tu. Molt bé, molt bé. Bé, moltes gràcies. Jo respondré qualsevol pregunta que hi hagi si la teniu, però per si no ha quedat clar que de vegades la interacció és una arma de doble tall, perquè et quedes amb l'anècdota, jo volia subratllar amb aquesta intervenció 3 coses, 3, i per això la subratllo ara al final. Primer de tot, l'única possibilitat que tenim de transmetre el gust per la lectura i per la llengua, sembla una obvietat, però no ho és gaudint-ne nosaltres. Difícilment podrem transmetre el plaer si no el sentim. Per tant, fem-ho cadascú a la seva manera i amb les seves eines, però fem partícip d'allò que sentim. Això, la primera. La segona, la llengua i la literatura fonamentalment són una font de plaer. És molt bo donar-los dignitat. Ho és. És molt bo, de vegades, mostrar que la seva complexitat pot ser un gran avenç per a la humanitat. Però si no les fem properes, planeres, a peu pla, si no les fem realment un tresor de tothom, ens quedem moltes vegades en el pedestal. I el pedestal, com deia Joan Brossa, com deia Palau i Fabra, el pedestal del poeta són les sabates. L'únic pedestal que compta són les sabates. I els alumnes i la gent jove trepitgen el mateix terra que tothom. Per tant, plaer, font de plaer i desmitificació, dessolemnització, tot i que subratllant la seva importància. I la tercera és, per mi, gairebé un apostolat, jo que no soc creient en cap transcendència de la vida més enllà, per mi és la literatura, és l'art, és la llengua, és el joc també, és recuperar la gran capacitat que té el joc. El joc sovint ha quedat reduït a l'àmbit de la infància, això són jocs, i per tant menystingut, quan el joc és una de les estratègies clares que trobem quan fem una anàlisi rigorosa de qualsevol art o ciència i mirem quina metodologia s'ha seguit per arribar allà, sempre hi ha joc. Escriure és posar paraules en joc. Els investigadors científics juguen per arribar a les seves hipòtesis i fer les grans descobertes. Per tant, no tinguem por de jugar, no tinguem por d'infantilitzar-nos en aquest aspecte, perquè això és genuí, això és la capacitat que té. I bé, i això és, en suma, el que he intentat transmetre-us avui dient de com escrivim els que fem novel·les. Moltes gràcies.
I si llegiu a l'inrevés el nom de la nostra llengua, ja sabeu què diu. Català a l'atac! Ho diu, ja hi és un missatge. Josep, què hem de fer ara? No em poseu enigmes, sobretot. Algú vol comentar alguna cosa o us he deixat així una mica aclaparats? Se'n van totes a la cantina! Espereu-me! Tan acollonits. Un enigma, no, jo sóc el caçador caçat, a mi quan me'n fan no els endevino mai. Vinga, va, un valent, tenim un valent. Sí. Volia preguntar-te, lectura d'obres originals o traduccions? Es aporta alguna cosa a la traducció? Hem de veure qui ha traduït l'obra per a triar-la? Què penses tu d'això? A veure, en un món ideal, sempre la versió original. Però això en un món ideal, oi? Sense aquest món no és ideal perquè els nostres superpoders no ens hi arriben. Per tant, no hauríem llegit mai Dostoievski, no hauríem llegit mai els russos, la major part dels mortals, dels mortals d'aquest país. Per tant, les traduccions sí, i els traductors són escriptors que transcriuen, que no es responsabilitzen al 100%, però que fan exactament el mateix exercici. Jo, a l'hora de triar, diguem, un autor, la nostra tradició és una tradició lingüística molt rica i que cal conèixer-la i cal que els autors actuals també siguin coneguts, igual com els morts els vius, reivindico el que deia el company abans, però també sí es pot llegir un conte d'Edgar Allan Poe, per què no? Oi? És important veure aquesta qualitat de traduccions. Afortunadament, jo crec que les nostres editorials també ho miren això, però sí que és bo comprovar-ho una mica, perquè hi ha determinat tipus de literatura que es tradueix molt apressadament per raons comercials i fa patir, no? Però la traducció és, avui en dia, gairebé, és inherent a la globalització en el qual hem d'aspirar a ser exportadors i importadors. Per tant, no tinc cap problema per les traduccions. Alguna pregunta més? Allà. Sí, jo volia preguntar-te com es porta que moltíssimes persones et demanen un final de la teua obra i tu elegisques un final. Mira, doncs va ser un exercici, això ho vaig fer el 2004, ja em fa 10 anys, va ser un exercici d'humilitat extraordinari que recomano a tots els autors, però que no repetiré, també t'he de dir, vull dir que no és com a mètode, perquè també ho trobo d'una mica de cara, no? Però va ser un exercici molt bonic, perquè, a veure, la novel·la estava pràcticament plantejada i en termes clàssics plantejament inús, faltava el desenllaç, i no ho acabava de veure clar, tenia moltes components, anava sobre l'art, sobre el món de l'art, hi havia un estudiant de formació professional que havia tingut una mala notícia i havia trencat uns vidres de l'hospital on la seva mare estava molt malalta i allò resultava que era una obra d'art d'un artista japonès i li demanaven una milionada, diguem, de danys i prejudicis i els seus companys pretenien ajudar-lo i refer l'obra, però l'asseguradora deia no, això no és l'obra original, etc. I hi havia una reflexió sobre el valor aquest afegit, no?
Jo no m'hauria imaginat mai que arribessin tan bones idees. D'aquests 141, de fet, ho vaig explicar molt clarament, vaig fer com un dietari. Durant les 3 setmanes que va estar obert el concurs, jo anava rebent per correu electrònic de La Vanguardia els finals que arribaven, que no eren escrits, sinó apuntats, era un foli. Doncs jo faria, era com instruccions, no al final. Jo els vaig consignar, vaig fer com una mena de dietari del que rebia, mira aquest, tal, i al final no només vaig triar idees d'un, sinó que com a mínim 4. El concurs estava motivat, va participar tanta gent perquè hi havia premis i tot, vull dir, del cap de setmana no sé on, en fi, un format d'aquests de concurs de diari, no? Però va ser una cura d'humilitat extraordinària i m'agrada molt haver-la fet, m'agrada molt. Jo crec que l'escriptor sempre necessita tenir un motor que és l'ego pujat, perquè si no, no et tiraries a la piscina. Si no, no t'hi posaries. És a dir, és imprescindible en la creació artística creure quan ho estàs fent que ets el millor, tenir allò l'autoestima molt alta, no? Però també li convé després tenir distància, no? De l'obra, i això perquè si no pares boig, no? I aquí és on em vaig adonar que, hosti, realment jo no sabria treballar al cinema, per exemple, fent de guions, que una idea acaba sent de 15, és a dir, treballar en equip creativament, és industrial, això que es fa. Jo crec que no, vaja, no aniria, però va ser com tenir un equip de 15 guionistes que t'estan donant idees més bones de les que tu tenies, no? I a partir d'aquí posar-ho en pràctica va ser un repte i molt bo. I molt bo, no? Jo sí que recomanaria, per exemple, fer aquest mateix exercici dins d'una aula amb una història que l'expliques i deixes el final obert. I aleshores, per grups, a proposar finals. No? I això motiva sempre. Segur que heu sortit d'un cinema més d'una vegada amb algun amic o així, veient la pel·lícula, hòstia, collonut, hòstia, m'ha agradat, sí, però jo això, que aquest s'hagi enrotllat amb aquella no m'agrada i aquest jo l'hauria matat i no sé què. Vull dir, tots tenim idees perquè tots volem intervenir sobre els relats que ens arriben. I els relats són de tots, no només dels escriptors. El lector té aquest pes. Suposa... Està apagat? Està encès? Se sent, se sent. Maria Àngels, hem d'anar tancant ja? Sí, no? Jo, si em permeteu 30 segons, de veritat que sou molt breu. Per molts anys, enhorabona. Jo m'ha passat l'estona sense adonar-me'n i veig que el públic semblant-me. Només voldria afegir-me al teu plantejament i fer notar una cosa. Coses no tan boniques com el que has plantejat tu i la manera que ho has plantejat, però semblants s'havien plantejat, s'havien proposat per a la didàctica de la llengua. Però què ocorre quan entrem a la literatura? La meva impressió és que sembla que entraven en un món molt seriós, ja ho has dit. I clar, això de proposar un text i buscar-li el final, però ho feien com a pràctica lingüística. Jo em dedico a la lingüística i quan treballava en xiquets això es veia, això ho feien, te'n recordes, Vicent? Però clar, els col·legues quan es plantejaven a treballar literatura es feien llegir un llibre i després havien de fer una ressenya, havien de fer un examen, 34 preguntes sobre l'argument. Ho dic per a... Jo, per exemple, fa 2 anys que he decidit una cosa. Jo ja no demano, això en lingüística, en semàntica, ja no vull demanar més ressenyes, s'han acabat les ressenyes. Vull preguntes d'enigmística, salvant les distàncies, problemes a resoldre a partir de la lectura dels llibres, que siguin coses creatives. Per què no es planteja això també en literatura? Sí, el que has dit tu, buscar un final, lleva aquest personatge que li passaria que... Hi havia tota una sèrie anglesa, després traduïda a altres llengües, en què era buscar-li el final a la història per a adolescents, aquest tipus de cosa tan fantàstica que has presentat. Jo posaria molt d'èmfasi en això, sobretot la creativitat, deixar de reproduir i que la literatura, els treballs siguin per avaluar, això és una altra cosa, avaluar és una altra cosa, al meu parer. La creativitat és això que ens has mostrat tan esplèndidament. És difícil d'establir i és difícil de trencar dinàmiques que tots venim d'un estudi de la literatura que és historiogràfic, autors, biografies, escoles literàries, etc. Que està molt bé per tenir un marc, però el plaer, o sigui, els que ens hem fet escriptors
si som lectors, ens ho hem fet perquè hem sentit una transmissió, una experiència artística. És a dir, l'experiència artística és una experiència, ha de ser-ho. Hi ha una transmissió, no és només un estudi, sinó que hi ha d'haver un moment de vibració. Cada un el pot trobar per on pot, també deu haver-hi grups, els lectors de fantasy, que són aquesta mena de món que ve de la literatura fantàstica a l'adolescència, són uns bojos d'això, entren allà, a mi em costa entrar en aquest món, no? Vull dir, cada un ha de trobar la via, però hi ha d'haver el punt d'experiència, no hi ha d'haver distància, sinó ha d'haver una porta oberta com perquè qualsevol lector es pugui sentir proactiu, que pugui entrar, que l'apel·li amb ell. Jo almenys ho entenc així, i això de l'Oulipo, que sembla molt teòric i tot això, però busqueu-ho perquè trobareu, i en el nostre àmbit hi ha autors que ho han treballat, poetes, formalment, trobareu moltes portes per on estirar aquest tipus d'exercici que va més enllà i a partir de posar la A, surt una història i ja estàs fent un microconte, un microrelat, ja estàs anant cap a la porta de la literatura. En fi, no ens allarguem més, que si no... Moltes gràcies per la vostra atenció.